Sí? Bones, estem aquí al final ja de la manifestació a Deltebre, avui 12 de febrer, donant suport a la Plataforma en Defensa de l'Ebre sobre els sediments i de més afectacions que ens estan afectant al Delta de l'Ebre. I avui tenim el nostre amic Rafael, que justament té una finca a primera línia de terreny, a la part de la Ràpita, dins la Baella. Rafael, com has vist? On té la finca? Passa l'Odi Rabassa, a Madrid, a la voreta de la mar, a 25 metres de la mar. I estic plorant cada dia que allò ni un dia no trobaré la caseta ni trobaré res. Ni caseta, ni gos, ni pollastre, ni gallina, no res trobaré. En estos anys has vist que l'afectació ha anat a més, no? Bueno, tu pensa que tinc 82 anys. Des que en tinc ús de raó, que m'he criat perquè teníem tres trossos de terra, un a l'entrant, l'altre mitant i l'altre que al final de terra d'arròs. I el primer que no mos queda res ja me l'han expropiat. Tinc la caseta, me l'han expropiat la meitat, que volen fer allí una obra faraònica per aguantar el delta, per aguantar que no es va recolir. Jo vaig recolar dins la bahia més de 30 metres. Arrossars que fa l'última collita se va fer fa 8 anys. Ja no queda, i davant de guarda hi havia un canyà immens. No han quedat ni raïls del canyà, s'ho han dut tot. I allò, bueno, jo estic plorant que un dia arribaré i no trobaré res. I si desapareix la barra del trobocador, bona nit. Bueno, és que allò ja serà el més inri. Allò és més de ficar arena que han de ficar un bitllet allí. En els bitllets que han ficat faria més força que l'arena. Para no res, perquè si no vagin sediments, bitllets. Això està perdut completament. O sigui que fan falta inversions en protegir el delta, però al mateix temps que baixen els sediments, perquè si no una cosa no pot compaginar l'altra. Mira, la terra que estan tirant a l'altre abocador, davant la caseta meva ha augmentat almenys un pam el que és la terra, perquè la marea sembla que estigui alta i hi ha 4 dits d'arena, ai d'aigua, quan abans hi havia 2 pams i el resto és tot arena. Allí ja no queda res, ni queda peix, ni queda... En fi, allà no queda res, dins el delta no queda res, no queda res. Una de les remes diu que sense sediments és la mort del delta, és així, no? Així mateix, jo he conegut els desaigües que baixa, que reguem a la Ràpita, com que reguem a part... Jo l'he conegut xocolata, allò, xocolata, anar trobant fer bona, d'una regadora, d'un metro d'ample, van fer bo a la terra de Garballo, que hi ha qui ho coneixerà, que tot era herba morta, allò, tot era herba seca. En una regadora d'un metro d'ample van fer bona 4 jornals de terra, només de cada any traien 2 pams de sediment d'aquella regadora. Això ha desaparegut tot, ha desaparegut tot. I si no hi ha sediments, ja es poden trencar els cuernos que vulguin, que allò no hi farem res. I fins aquí... Bueno, falta... Puedo llegar, falten sediments i sediments. Falta voluntat política, perquè jo crec que és això. Diners n'hi ha, diners n'hi ha. Però falta voluntat política, no hi fotrem res. Doncs en este missatge de Rafael ens quedem, fa falta voluntat política. I aquí també tenim, el que passa que sempre està... Joan, vine cap aquí. Joan Conill és tècnic ambiental superior. Bueno, què mos has d'explicar, no?, de la concentració d'avui i les demandes. Doncs molt bé, molt bé. Una concentració molt ampla. És veritat que el PDE sempre concentra molta gent, són molts anys de lluita pel riu. Bueno, tot el que han dit, com sempre, estan a lo cert. Ens estan ningunejant, el Ministeri, tothom ens està ningunejant, ens volen apartar d'aquesta lluita perquè volen fer el que els sembli, entre els regants, les elèctriques i tots els que treuen profit del riu, i ens volen deixar a part, tots els ciutadans ens volen deixar a part. Serem, si no lluitem nosaltres pel riu, ells no lluitaran pas. Fins que no hauran acabat amb tot el riu, amb tot el delta, no acabaran. Per què? Perquè l'ambició és molt gran, els calés són els calés, i el que no els interessa és el territori ni els ciutadans. Per tant, la lluita és la que hem de fer, com avui, és la que hem de tenir, i hem de ser més agosarats. I cada un
a nivell personal, fotre canya i a veure si en traiem alguna cosa, perquè el govern, tant el govern espanyol, el govern català, que diu que sembla que ens vol fer costat i tal, però clar, tot ve reflectit amb els pressupostos. Si els pressupostos no diuen el que diuen de paraula, resulta que ens estan enganyant. Per tant, que continuï la lluita, visca el riu i lo riu és vida, com diuen per aquí. Gràcies. Gràcies, Joan. Una concentració que ha donat suport en més de 30 associacions de les Terres de l'Ebre, entre elles doncs, VIPTE i la Federació d'Associacions de Veïns d'Amposta. Joan, ets com has vist la manifestació? Bueno, el sentiment de la gent de lo que és la realitat, que la gent no sap que el greu problema que tenim és que hi ha unes concessions, perquè este país està tot privatitzat i la gent no ho sap, és que hi ha unes concessions a les elèctriques, que són les que gestionen els pantans, on allí els sediments estan retinguts. Què passa? Que si els sediments no arriben, doncs no hi ha la defensa natural. Per tant, el gran negoci sempre ha sigut treure calés de l'aigua, emportar-se l'aigua, però ara la feina de deixar que els sediments baixen, això porta un cost que ningú vol assumir. I el greu problema és que si els sediments fessin el seu conducte natural, el delta tindria vida. Només hi ha un petit problema, que el món polític està a les mans de les grans empreses, en tot, en carreteres, en serveis, les grans empreses continuen fent els diners en aquest país. Per això el món polític és realment qui fa de marioneta. Ve als actes, se fa les fotos, se fiquen a les pancartes, però realment la feina no la fan. Felicitar a la plataforma, que aquí porten una lluita des de fa moltíssims anys, i els donarem suport fins l'últim dia que sigui, que ens estan continuant robant, no només l'aigua, sinó ens estan robant fins als sediments. Tot pel negoci de la pela. Molta força. Bueno, tenim aquí també... Bueno, Matilde, bones. Tenim aquí una portaveu de la plataforma, el que passa que pues, estan acabant de recollir tota la infraestructura de manifestació i de més. Bueno, molt bé la convocatòria, no? Sí, la veritat és que estem molt contents perquè... Clar, teníem temor, sempre en tenim, perquè mai saps quina resposta n'hi haurà, però ara teníem més temor perquè fa quasi 3 anys que tothom estem a casa, sense estem poc acostumbrats a sortir al carrer, a reclamar, no ninguna cosa extraordinària, sinó simplement el que ens pertoca com a societat, no? I pensàvem, bueno, ja veurem la gent com respon i ja veurem, no? Però també teníem clar que algú havia de donar el primer pas, de dir, ja és el moment, ja toca, ja hem de tornar a començar a sortir al carrer, i la veritat és que la resposta, com sempre, ha sigut formidable per part de la gent. Contents. I ara una altra vegada activar la Societat de les Terres de l'Ebre i Catalunya i, bueno, i també part del territori, perquè el País Valencià també d'una manera o altra també afecta el nord. I tant, què afecta? Ens afecta a tots això, eh? Perquè, bueno, una dada que és molt simple, la repercussió que té tots els llims i tot el que aporta el riu Ebre al mar arriba des de Tarragona fins a Castelló, per tant el País Valencià es toca de ple, i fins a Mallorca. Per això aquesta zona és una zona tan rica de pesca i hem de continuar lluitant per continuar que estigui en bones condicions. Una de les demandes més importants que s'han reflexit avui és els sediments, que baixin sediments, perquè per moltes obres que es facin a la costa, si no hi ha matèria que baixi pel riu, bueno, això és el final del delta, la mort del delta, com ha dit un veí abans de la Ràpita. Què penses? Baixaran sediments o hem de fer més força o fins on hem d'arribar? Hem d'arribar fins que baixen, tots els que correspon, està clar, no? I sí, hem de continuar fent força. De totes maneres, ja hem aconseguit una cosa, ja hem aconseguit que comencen a parlar de sediments, eh? Els de la CHE i els del Ministeri, que fins fa 3 anys això era impossible. Era una paraula tabú a la qual no feien mai referència. Ara, com a mínim, ja comencen a parlar de sediments. El pròxim pas és obligar-los a que baixen. Esta és la fita. On tindrem que anar per obligar-los? Hem d'anar on siga,
hem d'anar sense consideracions, on convinga. I per tant, si hem d'alegar i ficar denunciar al Tribunal Suprem del pla que ha sortit ara, ho farem, i si hem d'anar a Europa, evidentment també. Hem d'anar on siga, on convinga. El riu Ebre ha de baixar més aigua i ha de baixar els sediments retinguts en tots els embassaments i infraestructures que n'hi ha en tota la conca. Pues enhorabona per la manifestació i per la tasca, i com sempre nosaltres a donar-vos suport allà on sigui. Moltes gràcies. I moltes gràcies a tota la gent que com sempre ens ha donat suport, no a la plataforma, sinó en definitiva a la societat ebrenca i a tota la societat en general, que són els que ens repercutirà en positiu el fet de que el Delta estigui en bones condicions. Pues moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per la vostra atenció. Pues bueno, gràcies també per la força en audiovisual i demés, i bueno, a continuar, ja sabeu que estem al canal de Twitch i YouTube i demés, i bueno, des de sempre hem donat suport a les plataformes de les Terres de l'Ebre, associacions i demés, i bueno, pensem que esta és una gran tasca la que ha fet la plataforma, i bueno, suposo que este és el primer granet perquè vagi més, i veiem si en el suport de tota la gent de les Terres de l'Ebre ens podem sortir, perquè moltes vegades aquí a les Terres de l'Ebre el que s'ha fet és dividir, i aquesta divisió ens ha costat molt poder avançar, i estem perdent part del Delta, i no ens agradaria que al final, en un gran temporal, comencés a un retrocés que després no es pogués d'alguna manera restaurar. Gràcies, i moltes gràcies també per seguir-nos.